Soc Ernest Cubell, soc productor de la cooperativa de la Palma d'Ebre. Produïm oli verge extra, Vall Major, i tenim unes característiques molt peculiars, aquest microclima que fa que a l'hivern tingui temperatures molt baixes, durant el dia temperatures més suaus, i que fa que l'oli tingui aquests gusts amarg, picant i afruitats. Avui estem aquí en uns copatges, que són els trulls que són centenaris. Aquí davall hi ha aproximadament una capacitat sobre uns 250.000 litres d'oli. Fruit dels seus socis i sòcies al llarg d'aquest centenar d'anys, saber fer de cuidar el nostre producte des del camp fins que arribi a les nostres instal·lacions per tal de poder ser transformat i elaborat en les millors condicions.